Hola, en aquest exemple volem fer una mostra de com es fa un redireccionament d'una adreça web cap a una altra. El problema que volem resoldre és la migració d'un espai web que tenia una adreça i on hi havia un espai antic, o que ara podríem dir vell, i que n'hem creat un espai web nou que per tant té una altra adreça que és diferent. Què succeeix? Succeirà que la gent estarà habituada a utilitzar l'adreça web que hem fet servir sempre i es dirigirà sempre de forma recurrent cap a l'espai web antic, quan nosaltres el que ens interessa és que faci cap al nou web. Una alternativa, evidentment, és que vagin coneguent a poc la nova adreça i d'aquí facin cap al lloc web nou. Però més enllà d'aquesta alternativa, que més que res és difondre la nova adreça de la nova web, hi ha una possibilitat tècnica per a aquells que es costa o que encara continuen fent servir l'adreça web antiga, que és fer un redireccionament automàtic de tal manera que aquells que escriguen l'adreça antiga, sense donar-se en compte, el sistema es dirigeixi cap al web nou. Aquí es pot veure un exemple. Hi ha una adreça web que té per adreça xtec.cat/se-gebre, que correspon a una web estàtica que tots els centres disposen sota el domini d'Xtec, i de forma automàtica el navegador redirigeix cap a l'adreça real on està ubicada aquesta web que està fent servir la intranet del projecte Agora. Aquí podem veure com l'adreça ha canviat. I bé, no es veu de forma dinàmica, però el navegador, si nosaltres posem l'adreça anterior, podem observar com es canvia automàticament cap a agoraxtec.cat, que és la nostra web nova. Aquesta prova la podem fer tantes vegades com vulguem. Si escrivim en el navegador xtec.cat i detrás se-gebre, veurem com aquesta adreça es canvia de forma automàtica en aquesta que es veu a la part superior i se'ns mostra la pàgina web que nosaltres volem. La qüestió llavors està en saber com fer aquest redireccionament. Podem dir que l'adreça inicial nosaltres no la podrem canviar perquè això depèn ho gestiona el Departament d'Ensenyament, però sí, el que sí que podem fer és redirigir el tràfic que arriba a aquesta adreça cap a un blog o cap a la web o una adreça que nosaltres desitgem. Llavors, la manera més senzilla de fer-ho és a partir del navegador del Mozilla Firefox afegir un complement o un add-ons. Se tracta d'anar a l'adreça dels complements de Mozilla i una vegada estiguem allà fer una cerca i buscar el complement FireFTP. Una vegada tinguem el complement localitzat, només fent clic a la icona de color verd afegeix el Firefox, se'ns afegirà automàticament. La instal·lació és molt senzilla perquè tot de seguida ens sortirà una finestra on ens diu que en breu comença la instal·lació i que una vegada instal·lat se'ns demanarà reiniciar el Firefox de forma automàtica.
diem OK i el procés s'executa sense problema. Una vegada el navegador se'ns ha reiniciat, llavors veurem que dins de l'apartat d'eines a desenvolupament web apareix l'entrada o l'opció de FireFTP. Si activem o escollim aquesta opció, el que farem serà accedir remotament al trosset de disc que n'hi ha a Xtec i on està guardada la web de centre. Anem-ho a veure. Veieu, un cop activem el FireFTP, la pantalla se'ns divideix en dues parts. Per una part, a l'esquerra, tenim els fitxers o l'esquema, l'arbre de directori del nostre ordinador, amb carpetes, subcarpetes, etc. En aquest cas estem en l'usuari tallada i, per exemple, aquí es veuria la carpeta d'escriptori i a la dreta el que tenim és el lloc que n'hi ha en remot, en aquest cas concret a Xtec. No es veu res encara perquè encara no hem creat o no hem entrat els paràmetres de l'usuari, que ho veurem tot seguit. Per crear la connexió hem d'anar a la part aquesta d'aquí, superior, on posa crear un compte, aquí en concret, i llavors podrem editar els paràmetres de la connexió introduint les dades de l'usuari. Aquí podem veure les dades que s'han d'entrar. Per una part, hem de posar el nom del compte. Això no té més importància, només és informació per a que nosaltres sapiguem en cas que tinguem més d'un compte en quin ens estem connectant, el host, i aquí el nom d'usuari, codi de centre en aquest cas, i el password. En la segona pestanya, connexió, és important el port i el tipus de connexió, que està aquí. Bé, si ho fem la primera vegada, sobretot, és possible que això ens surti malament. Més que res perquè els paràmetres a la primera rarament els podrem posar bé. Què podem fer? Doncs, per saber amb exactitud com fer la connexió amb el FileZilla, amb el FTP, a la web d'Xtec, en atenció a l'usuari, n'hi ha una guia sobre com fer-ho, també utilitzant bé un FTP o FileZilla, ve a ser el mateix. Consultant allí ens explica quins són els paràmetres que hem d'introduir, tenim alguna captura de pantalla, etc. En aquest exemple, els paràmetres que hem introduït inicialment al main no estaven bé perquè en lloc de www s'havia de posar FTP. I també en la pestanya de connexió havíem de posar autentificació TSL i el port estava bé, el 941. Una vegada tinguem això, podem fer acord, fer OK i preparar o fer clic al connect, a la connexió, perquè connecte. La connexió es fa clicant aquí, en aquest cas es posa disconnect perquè ja s'ha efectuat, si no s'hauria de posar aquí, connect o connectar. I aquí a editar és per si hem de canviar algun dels paràmetres del compte en concret, el que hem fet anteriorment. Bé, en el cas que ja hem fet la connexió, veiem aquí els fitxers que tenim en el nostre ordinador i aquí l'estructura de fitxers que teníem en el servidor del departament. Això seria, diguéssim, a Xtec. Llavors, aquí l'important és canviar o fer els canvis necessaris perquè quan algú faci cap a aquesta adreça el redirigim a la web
o a la nova adreça que ara estem creant. Una cosa que val la pena dir és que segurament que l'estructura de fitxers que tenim a Xtec tindrà alguna carpeta o alguns documents, sobretot si hem estat utilitzant la web antiga. Si ho volem ho podem mantenir per si mai volem revertir el canvi, i si no ho volem mantenir es pot treure, no hi ha problema. Llavors, dins de l'estructura de fitxers que tenim a Xtec, és molt important que localitzem un fitxer que s'anomena index, index.htm. En aquest cas n'hi ha més fitxers que s'anomenen index, perquè el que s'exemplifica en aquest vídeo s'ha fet ja més vegades, i així hi ha un índex anterior, índex desvio, índex vell, etc. El que és important és el fitxer index.htm, perquè allí és el primer fitxer que el servidor mostra quan rep una petició web. O sigui, dit d'una altra manera, quan escrivim en el nostre navegador l'adreça http www.xtec.cat i detrás se Vallgebre, el sistema ens dirigeix automàticament al fitxer index. I aquest fitxer index és el que dona pas a tota la resta de fitxers, carpetes, subcarpetes, imatges, etc. Llavors, el que s'ha de fer és canviar el nom d'aquest fitxer anomenat index.htm i renombrar-lo en un altre nom, com alguns dels que es veuen aquí. Índex anterior, índex de desvio, índex vell, etc. Per què? Doncs perquè si el reanomeno i ja no es diu index.htm, quan algú farà una crida en aquesta adreça, el fitxer index no es podrà carregar perquè ja no existeix, o més ben dit, existeix amb un altre nom. Per altra banda, amb el bloc de notes, amb un editor de text que no sigui... Bé, el tema és que faci text sense formatar, només caràcters, sense negreta, etc. Pot servir el bloc de notes, per exemple. Preparem un fitxer HTML, com el que n'hi ha aquí, i on bàsicament el que fem és posar entre l'etiqueta hit i la barra hit doncs el redireccionament. O sigui, estem de posar el mateix que n'hi ha aquí i l'únic que es personalitza és l'adreça cap a on volem redirigir el sistema. En aquest cas es redirigeix cap a agorextec.cat, SEO Vallgebre i a la intranet. Aquest fitxer, quan el guardem, s'ha de guardar amb el nom de index.htm. Index.htm. Per què? Doncs perquè el que estem fent és fer un fitxer index que substituirà a l'anterior, a l'original, i aquest fitxer index el que m'està fent és fer una redirecció. Aquí, en aquesta captura, es veu com es fa es reanomena l'índex que tenim a Xtec, recordem una vegada més. Fent clic amb el botó de dreta sobre el fitxer ja tindrem l'opció de rename i li posem el nom que convingui. Mentre no sigui índex, que sigui índex amb alguna més, ja funcionarà. Llavors, per tancar el pas, hem de passar el fitxer que nosaltres hem creat i que per tant està al nostre home, en local, l'hem de passar cap en remot, cap a la carpeta que tenim, a Xtec o al servidor que sigui. Llavors, és tan fàcil com seleccionar el fitxer, aquí està amb una franja grisa que es veu, així, color gris,
i li donem a la icona de traspassar-ho remotament. Llavors, una vegada tinguem això, ja podem donar el procés per tancat. Què passarà? Doncs el que hem dit, cada vegada que algú vagi al navegador i escrigui la nostra adreça web vella, el sistema automàticament el redirigirà cap a la web nova. Per a l'usuari serà automàtic, transparent, no tindrà que aprendre una nova adreça web i amb el temps potser sí que s'ha d'aprendre la nova adreça web i a poc s'anirà difonent la nova adreça. Però d'aquesta manera els usuaris de sempre, els que ja estan habituats a visitar el nostre web, no es perden amb el canvi d'un web vell a un web nou. Aquesta explicació forma part d'un curs que s'ha fet en el Servei Educatiu i CRP del Baix Ebre, que està relacionat amb la creació i manteniment de webs de centre i de professorat. Per més informació es pot visitar l'adreça que segueix aquí.